This is Adrian Radio, coming to you from Free Catalonia, a KA Radio production. Bona tarda a tothom, a Catalunya, a Escòcia, arreu del món. Soc en David Raventós i aquest és el quart capítol de Radio Adrian, aquí explicant-vos les veritats del procés a Catalunya i a Escòcia i també d'altres coses que passen al món que no s'expliquen als mitjans. Agraïm als centenars de persones que ens heu sentit en els episodis anteriors i que esteu escampant els capítols perquè arribin a tot Catalunya. Ja sabem, i jo el primer, que no és agradable el que estem explicant. Jo també preferiria que fos tan senzill com anar a un referèndum i guanyar-lo i tot amb somriures, però el món no és així. El món està basat en que els que tenen el poder no el volen perdre i com que Espanya ja no ens pot bombardejar cada 50 anys, que és el que els agrada, doncs ho ha hagut de fer enganyant-se. I enganyar vol dir que els nostres treballin per ells. És que està xupat criticar Ciudadanos, el PSOE, PP, Podemos. Ja ho sabem que aquests treballen contra Catalunya. Però no serveix de res. Sí, ens esbravem. Jo ja fa anys que ho he deixat de fer perquè l'enemic és l'enemic i no es guanya cap conflicte renyant l'enemic. El problema és que els nostres líders, els que havien de treballar per nosaltres, no hi treballen. I és aquests els que hem de criticar. I és més difícil i complica més la vida, però és que les coses bones costen i no te les regalen. Només la veritat ens farà lliures. Avui us voldria parlar variadet, primer de Leo Strauss, que és un filòsof molt influent però poc conegut, que té influència en la nostra vida diària, de les 25 normes de la desinformació, perquè quan esteu a Facebook i comencen a haver-hi converses una mica estranyes, pugueu interpretar qui diu la veritat i qui està allà perquè la veritat no se sàpiga. Vull explicar-vos qui és Oriol Junqueras. Parlarem del procés escocès des del referèndum, perquè veieu com els han enganyat a ells i com ens enganyen a nosaltres. I després farem una mica de repàs de lo que és el procés català aquesta última setmana. Sense més, ja comencem. Parlem, doncs, de Leo Strauss. Leo Strauss, un filòsof polític nascut a Alemanya de pares jueus el 1899, fugint de Hitler, va emigrar als Estats Units el 1938 i va ser professor de la Universitat de Chicago, Universitat de Chicago on s'han format gran part de les persones que maneguen el món, que està el govern americà o que hi ha estat, el Club Bilderberg, la gent que manega el món són en gran part alumnes de Leo Strauss. Leo Strauss, entre altres coses, és l'autor a l'any 1951, és el que va inventar el terme reductio ad Hitlerum, que és això de que en una conversa sempre en algun moment hi ha algú que acusa un altre de que això ho deia Hitler, no? Si pel fet de que Hitler fos vegetarià, doncs ja el fet de ser vegetarià ja et convertís en nas, un exemple tret de casos reals. Ell ho va publicar un llibre l'any 53 i ell es considera l'inventor oficial del terme. Per això ho diem a nivell anecdòtic, però la influència de Leo Strauss és molt més important al món i molt més gran. A veure si els guionistes de Merlí s'animen a explicar-nos un dia qui és Leo Strauss, que així serem molt més lliures. Leo Strauss té una teoria de com funciona el món, però que no és teoria, és a dir, era teoria quan ell ho va formular, però ara és la realitat. El món que vivim l'ha dissenyat Leo Strauss i l'executen els seus cadells. Per Leo Strauss hi ha 3 categories de persones. La primera és la xusma. La xusma som el 99,999% de la gent que viu al món. Ho diu ella, no jo. Xusma. Xusma que no és ni intel·ligent, és mandrosa, no té motivació per fer les coses, se li ha de prendre el pèl, se li ha de fer creure que és lliure encara que no ho sigui. I sobretot mai se li pot dir la veritat. Hi ha una segona classe que són el que ell anomena els gentils, que són els governants del món que ell considera com un mal menor o com un mal necessari, que diu que són gent egoista i que es pensen que tenen la raó però que és un mal necessari que han d'existir. Són els polítics o les... I per sobre d'ells hi ha els savis, que són els que han de ser els amos del món i els que han de decidir amb quines mentides s'enganya a la xusma. Perquè, com hem dit, segons ell, tots som xusma i tots hem de ser enganyats. Perquè, com diu ell, hi ha veritats que són massa dures perquè la gent les accepti. De tant en tant han de barrejar-se amb els polítics si no hi ha més remei, però en principi es mantenen allunyats del que són les notícies i el que és el... Aquest món definit per Leo Strauss és el món que tenim avui i d'això en formen part els mitjans de comunicació que no ens diuen cap veritat ni sota pena de mort. La funció de l'educació i els mitjans de comunicació és fer esclaus, contribuents, consumidors, votants, espectadors, totes aquestes accions, diguem, passives i que permeten que el sistema continuï funcionant en favor dels amos del món. Però, perquè això passi, ens han d'enganyar sempre i amb tot.
sempre i amb tot. S'inventen malalties, s'inventen crisis econòmiques, desencadenen guerres, fan atacs de falsa bandera com l'11S, l'11M, pràcticament tot el que passa a Europa, perquè nosaltres siguem com hàmsters espantats que no saben la veritat i que van, com ja hem dit, consumint, tributant, votant i en principi mantenint aquest show per benefici de 4. Però és molt important que assumim la magnitud del que estem dient. Hem dit que s'ha d'enganyar a tothom. A tothom vol dir tenir enganyat a tothom, a les dues bandes de qualsevol conflicte. A tothom, de les dues bandes, a tothom. I quan entenem això, i hem de fer l'esforç per entendre-ho, perquè si no, no serem mai independents, no es pot enganyar el 99,9999% de la població sobre si la independència és bona o és dolenta. Mai estarem 99% enganyats, mai estarem en aquesta proporció. Per tant, i si has d'enganyar els dos, no has d'enganyar sobre si la independència és bona o dolenta, sinó si els líders suposadament independentistes la volen o no. I amb això sí que pots enganyar les dues bandes. Posem exemples. Una proposició lògica que digués que o PDeCAT o Esquerra o les CUP o l'ANC, i parlo de cúpules, treballa per la independència, se la creurien o se la creuen el 99% d'habitants de Catalunya. Uns hi estan en contra, els unionistes, i altres els hi agrada, els independentistes. Però és que els dos estem igual d'enganyats, perquè les cúpules no la volen. S'ha d'entendre això. S'ha de tenir enganyat el 99% de la gent, per tant vol dir a les dues bandes. I ho podem fer en persones també, és a dir, el 99% de catalans estan enganyats pensant que Oriol Junqueras vol la independència, el 99% de catalans estan enganyats pensant que el referèndum és bo per la independència. Hi ha unionistes que no volen el referèndum perquè no volen la independència i la majoria independentista que vol un referèndum pensant que és bo per la independència. Però ja ho hem dit, atenció, els amos del món dirigeixen el món enganyant-nos a tots. Per tant, com pots enganyar alhora els unionistes i els independentistes? Tenint infiltrats tots els polítics independentistes. I aquests que bramen contra Mas, Puigdemont i Junqueras estan equivocats perquè treballen per ells, i els que idolatreu o idolatren Junqueras, Puigdemont, Mas, Rufián, Baños, Forcadell, estan igual d'equivocats, perquè tots aquests treballen per això. I això és d'aplicació a Escòcia igual. De quina manera pots enganyar el 99% de la gent? Fent-los creure que Nicolas Sturgeon treballa per la independència i l'SNP treballa per la independència. I estan enganyats els uns com els altres, i ens fan barallar com a titelles, i ells se n'enfoten, i veuen, i s'ho miren, i veuen, oh, mira com es barallen els unionistes amb els independentistes, però estan enganyats tots, i nosaltres formem com un espectacle de pressing catch. Ens barallem, però estem enganyats els de les dues bandes. I això és el món com el va dissenyar Leo Strauss. Un altre exemple, i no entrarem en detall en política britànica, però Jeremy Corbyn. Jeremy Corbyn va adquirir el liderat del Partit Laborista de carambola, igual que Puigdemont va ser president a Catalunya, perquè a pocs minuts d'acabar el període per presentar suports, que n'havia de presentar 35, als últims minuts van aparèixer contra rellotge els últims suports. I després va guanyar aclaparadorament, quan havia entrat per la porta del darrere, i ara, després de la Torre Grenfell, dels atemptats de Manchester, d'una campanya horrorosa de la May, de fer unes eleccions anticipades que no tenia necessitat de fer, després de totes aquestes caramboles, avui, si hi hagués eleccions al Regne Unit, les guanyaria Corbyn. I com està enganyat a tots els britànics i tota la gent del món amb Corbyn? No sobre si és convenient que ell porti un canvi o no, perquè amb això mai estarà d'acord tothom. Hi haurà gent que prefereix estar com estan i gent que vol canviar. La mentida no és sobre si el canvi que ell porta serà bo o dolent. La mentida és fer-se creure que ell porta el canvi. Jeremy Corbyn és tan règim com Theresa May, però cau més simpàtic. Aquí és el mateix. Clar, cau més simpàtic Puigdemont que Rajoy. Home, que ens ha fotut. Però el que perjudica més la independència és Puigdemont, perquè a Rajoy no ens el creiem, i en canvi el que ens ha colat un referèndum trampa que no estava al full de ruta són Junqueras i Puigdemont. Per tant, els que maten la independència tenen cognoms catalans, viuen a Catalunya, surten a TV3 i ens venen a les manifestacions. Són aquests, Són els 72 de la Ciutadella que podien declarar-la i no la declaren. Per què? Perquè ens tenen enganyats a tots. I això ho hem d'acabar. Fins aquí Leo Strauss, us recomano molt que us pugueu informar sobre qui és aquesta persona. Un tema important per entendre com ens manipulen i com ens roben la independència, i els serveis socials, i la dignitat, i la possibilitat de ser lliures, i la democràcia, i la llibertat d'expressió, com ens ho prenen tot en realitat,
és interessant que trobeu un document per la xarxa que es diu les 25 regles de la desinformació, que són eines que fan servir els polítics i els mitjans de comunicació, que són cosins germans seus. Els mitjans de comunicació al món són titelles exclusivament al servei de desinformar-nos, enganyar-nos, ocultar-nos la veritat i mentir, i se sap molt més no llegint ni veient la tele que fent-ho. Recomanem que us desintoxiqueu perquè llegir mitjans de comunicació mata. A les regles de desinformació us hi trobem també moltes vegades a les xarxes socials, quan tu intentes explicar coses que un ordinador les tindria claríssimes, però que l'ésser humà, com som imperfectes, hi ha les emocions, els interessos, les pors, la manca de coneixements, la manca d'intel·ligència, que no som ordinadors perfectes, doncs ens llencen els llops, ens envien gent que cobra del govern espanyol per manipular gent de bona fe que està en una conversa i no veu el que està passant. I fan servir una estratègia molt determinada, que són les 25 regles de la desinformació. I posem uns quants exemples i cadascú que les busqui i ho veureu quan ho llegiu, com em va passar a mi, perquè aquests 3 anys i mig han sigut anys d'aprenentatge i anar descobrint com realment funciona el món. I quan veus, dius, ostres, ara entenc per què passava això. Algunes de les regles és no parlar mai de la veritat als mitjans de comunicació, perquè si no surt als mitjans de comunicació no existeix. Per això no heu vist a cap mitjà de comunicació que Sandro Rosell el van amenaçar de mort als serveis espanyols per salvar-se. No heu llegit als mitjans de comunicació que la Muriel la van matar. No heu sentit als mitjans de comunicació la meva vaga de fam i el meu segrest, i així anar fent. Per tant, el primer és negar-ho tot i no deixar que arribi als mitjans de comunicació. I si cal, una altra de les 25 és silenciar o fer desaparèixer les persones complicades. Els 3 noms que us he dit abans us serveixen aquí. Però d'altres més específiques són, i aquesta té molta gràcia, perquè una de les 25 normes que fan servir els agents de serveis secrets per tapar la boca a la gent que sap la veritat és fer-se passar per tontos. Aquestes són les que trobo jo més brillants, perquè realment complica molt saber si tens davant un personatge un agent secret que es fa passar per tonto o realment tens algú que és tonto, que ha estat utilitzat i es limita a repetir idees que li han posat al cap per fer-lo servir d'escut humà. No? Quan veus persones intentant defensar la pregunta del 9N, aquella, la doble pregunta que va impedir fer un referèndum, o quan t'intenten justificar que no s'ha fet una declaració unilateral després del 27 de setembre, costa molt saber si tens davant un tonto o tens una persona que ha estat adiestrada per un servei secret per fer-ho córrer. Bueno, no podem entrar en les 25 perquè seria llarg i farragós, però una de les coses que fan servir a les xarxes també és l'argument d'autoritat. Quan tu exposes fefaentment com Carles Puigdemont ha arribat il·legítimament a president de la Generalitat per matar la independència, o com Oriol Junqueras és un mentider que porta a rebentar la independència fa quasi 30 anys, o la llista que vulgueu, o quan demostres que ja s'havia d'haver declarat la independència, quan fas aquestes afirmacions que són incontestables, sempre surt algú que et diu que no perquè ell coneix Mas quasi des de que anaven a la guarderia. O Mas o Puigdemont, el nom és el que sí. I això és el que s'anomena argument d'autoritat. Aquí, aquest argument, la gent una mica desperta i una mica bregada ja veu que falla per 3 bandes. Primer, tu respons per ell, però qui respon per tu? Són tios que s'amaguen darrere. Les xarxes socials és bestial. Si algú entrés encaputxat en un bar, amb un passamuntanyes dient que es diu Bernat de Rocafort, no li farien cap cas, oi? I resulta que a Facebook sí, i segurament és un tio que treballa pels serveis secrets espanyols. Doncs aquests ens diuen que el coneixen des de petit, cosa que, 1, probablement és mentida. Però 2, que el coneixes des de petit no vol dir que no l'hagin captat després o que tu no estiguis enganyat també. I 3, pot ser que el coneixes de petit però tu també treballis per l'enemic. Per tant, l'argument d'autoritat tristament es fa servir molt a les xarxes. Jo el coneixo, jo el veig de tant en tant, etc. No val res. Un altre argument que fan servir és això de posar etiquetes de teòrica de la conspiració, insultar, marxar, és tot un cartipàs de normes que fan servir. Però una molt típica també és demanar proves per tot. Escolti, aquí n'hi ha 72 que poden fer la independència i no la fan. I hi ha un referèndum que no estava al full de ruta i ens l'han colat. I ells van demanant proves i proves i proves i proves, proves que estan a la vista i que no volen acceptar. Quan teniu algú demanant proves, la majoria de vegades és una persona que treballa pels... Altres arguments és demanar una solució a un problema que és molt complex. Escolta, nosaltres hem demostrat que les cúpules del PDeCAT, d'Esquerra i de les CUP treballen juntes per matar la independència. Quan després ens diuen, i tu què faries? Aquest és una manera de fugir d'estudi. Aquí el que estem dient és que hem sigut traïts el 2014 no fent un referèndum, el 2015 no fent la DUI i ara amb la llufa aquesta de la consulta de l'1 d'octubre, que té mèrit. Posar-la l'1 d'octubre i ja en parlem després. Per tant, no em pots demanar que jo solucioni tot el món, totes les guerres, tots els problemes del món, com ha de ser Catalunya, no? El primer que hem de fer és destapar l'engany massiu i després serà el poble de Catalunya dotant-se de representants nous, nets i no coneguts pel gran públic a dia d'avui,
però ens consta que hi ha moviments de fons a Catalunya per capgirar les coses i aleshores ja serà el poble que decidirà com s'ha de fer, però no serveix per tapar una veritat, no serveix demanar una solució completa. I així fins a 25. Per tant, quan hi ha algú dient una cosa que us soni estrany, el més normal és que tingui raó i s'hagi informat. Perquè si la informació que teniu vosaltres és perquè ho heu vist a TV3, a VilaWeb, a Ara, a Catalunya Ràdio, a qualsevol digital, és mentida. És una mentida creada per tenir-nos enganyats a tots, precisament. I quan veieu que es baralla en un que es diu que coneix a no sé qui des de no sé quan i això, que sapigueu que és un agent espanyol que està fent servir estratègies perfectament definides i que coneixem. I que les fa servir contra aquella persona pensant que com que vosaltres sou neutrals en això però no teniu accés a informació, us posareu de part del que diu que coneix des de no sé. Però hem de mirar que no ens utilitzin perquè ens hem de formar. És veritat que mai ho hem tingut tan a prop, però necessitem destapar els que ens enganyen i ens hem de formar, doncs això, hem de mirar, ostres, 25 regles de la desinformació, fer córrer aquest tipus de programes, ens hem d'informar i amb la informació destaparem la mentida i serem lliures. Ara em prenc un respir breu i parlarem d'Oriol Junqueras, proper president de Catalunya, però no de la República Catalana, perquè Oriol Junqueras ha sigut triat per Espanya per matar la independència i tenir una majoria insuficient que farà que el procés mori després de l'1 d'octubre. Oriol Junqueras, nascut aquí a Sant Andreu des d'on amatem Radio Hadrian, es va iniciar en política a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, on jo també hi vaig passar i incorporar que ell sortia. I una cosa que sap poca gent, però que ja el desqualifica ja com a persona que pugui liderar la independència ni que pugui liderar res, és que ell, per una banda, i Josep Rull, per una altra, van trencar la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya a principis dels anys 90, Josep Rull creant Estudiants Nacionalistes, de l'òrbita absolutament convergent, i Oriol Junqueras creant el bloc d'estudiants independentistes. Però això, aquesta escissió, va impedir que la FANEC i l'independentisme continuessin hegemònic a la universitat en aquell moment. I això ho va fer Oriol Junqueras, cosa que això sol i no se'n parla a Catalunya i perquè se n'ha ja incapacita que ningú pugui pensar que Oriol Junqueras ni Josep Rull volen la independència de Catalunya, el que volen és impedir. Després d'uns anys sense conèixer gran cosa, sí que sabem que és professor universitari. Els professors universitaris a Catalunya és una de les coses que més controla Espanya, sobretot els que es fan passar per independentistes. En totes les dictadures passa, Catalunya és una dictadura i a les dictadures, encobertes com aquesta, no hi ha periodistes dignes i no hi ha professors universitaris que s'ho guanyin. El règim col·loca la gent als llocs per assegurar el règim i peces molt importants del règim són els professors universitaris i són els periodistes i aquests estan controlats per Espanya. Bramen contra Espanya, es guanyen la vida bramant contra Espanya, però els ha arribat a ser on són a Espanya. Arriba un moment que és cap allà al 2006 que Espanya decideix llançar l'estrellat Oriol Junqueras i primer el fa sortir al programa El Favorit de TV3, amb Toni Soler, un altre enxufat del règim, i després a Catalunya Ràdio, el programa El somriure de Cleòpatra, també el llença a l'estrellat. Més o menys per aquella època se li crea la plataforma Sobirania i Progrés, amb gent tant al servei d'Espanya com Elisenda Pelusier, Héctor López Bofill i tota una altra sèrie de sospitosos habituals que porten anys rebentant l'independentisme mentre fingeixen defensar-lo. També poc després el posen d'editor o de director el pamflet Directe, que ara el porta Joan Puig, que és aquell que va entrar en banyador i el DNI a la boca a la piscina de Pedro J. Ramírez, i ara té un pamflet, que és el Directe, que el dia que farem el repàs dels mitjans de comunicació de Catalunya el coneixereu una mica més, però el posen allà, i ja ho he vist, una persona que no és ningú, ja és professor universitari, el posen a la ràdio, el posen a la tele, li creen una plataforma i el posen a director d'un diari, un invent. De la nit al dia s'han inventat el personatge Oriol Junqueras. Poc després s'inventa la seva candidatura com a independent a la Unió Europea, que és molt fort. Tots els militants d'Esquerra els hi han colat el Junqueras, l'Alfred Bosch, el Rufián, el Santiago Vidal, pagant quota, enganxant cartells, defensant el partit, i tots els càrrecs arriben amb paracaigudes i amb helicòpter, normal, perquè els ha colat a Espanya. Doncs Oriol Junqueras té un ascens meteòric a president del partit, perquè de no ser ni militant, amb 9 mesos es dona d'alta militant i a 9 mesos ja és president d'Esquerra, cosa que no hagués passat mai si, com ell ha confessat personalment, Joan Vives no hagués mogut els fils per fer-lo president d'Esquerra. Que un tio com Joan Vives hagi fet president Oriol Junqueras d'Esquerra ja desqualifica absolutament Oriol Junqueras per res que tingui a veure amb la independència de Catalunya. Per tant, lamento els que tingueu estima per Oriol Junqueras, però lamento dir-vos que és perquè us falta informació que ningú a Catalunya està disposat a oferir, perquè ningú té ganes de jugar-se la vida.
Acostant ja cap als capítols més penosos de la vida d'Oriol Junqueras, el 2012 jo vaig tenir una de les entrevistes més de passar vergonya aliena més grans de la meva vida. Jo per vida professional he fet, diria, milers d'entrevistes amb gent de nivell i amb el Ramon Carné el 2012 vam tenir entrevistes amb López Tena, amb Carretero, amb la gent de l'Escup i finalment amb Oriol Junqueras, que ens va dedicar 10 minutets, ja es veu el que li importa la independència, i vam proposar que tots els independentistes anessin junts. I Oriol Junqueras va rebentar la unitat independentista de manera vergonyosa i lamentable. I la seva excusa, al tanto, la seva excusa és que no podien anar tots junts perquè els militants d'Esquerra de Badalona no acceptarien anar a una llista conjunta amb Oriol Bertran. És de bojos. No hi ha ningú que sigui tan incapaç, tan burro, de dir això. És impossible. És impossible. No podem fer una cosa que ens acosta a la independència perquè 80 o 100 militants d'Esquerra a Badalona no acceptaran això. Home, això és mentida. Primera mentida a la cara de Junqueras. Poc després, quan Mas, o l'any següent, quan Artur Mas va fer la pregunta aquella surrealista, doble, que impedia fer cap referèndum, per això després van haver de fer el 9-9, perquè amb allò no es pot fer un referèndum, era mentida, ho sabien ells i ho sabia tot el món, que no hi hauria referèndum. I l'Oriol Junqueras va atrevir-se al fòrum, davant de 3.000 persones, a dir que aquella pregunta era millor que la que duia Esquerra, quan Esquerra, l'Assemblea Nacional, el Consell Assessor per a la Transició Nacional, tothom, el que deia és que la pregunta havia de ser binària i normal. Vol que Catalunya sigui estat independent, sí o no? En aquell moment no s'havien inventat lo de república per fer propaganda per Esquerra. En aquell moment era vol que Catalunya sigui un estat independent, sí o no? Quan Oriol Junqueras va mentir a tot Catalunya dient que la pregunta era millor que la que ell tenia i que Espanya era una fàbrica de ser independentistes, que és una mentida i una borrada, una tonteria que l'haureu sentit manta vegades, que és una mentida que els agents espanyols fan córrer perquè baixem la guàrdia. No hi ha cap manera més clara de perdre un conflicte que menystenir i considerar que el teu enemic és Enza, perquè aleshores te les colarà totes. Aquestes dues cosetes, perles, va ser el que Oriol Junqueras va dir el desembre del 2003. Més endavant va reiterar la mentida dient que si tingués 68 diputats declararia la independència aquella mateixa tarda i n'ha tingut 72 i mandat per fer-ho. Accés a 72, perquè sempre els criats a les xarxes socials sempre diuen no, perquè no són seus, i ens entenem que som grandets. Per tant, Junqueras és una història de mentida repetida, perpetuada al servei d'Espanya, des de fa 27 anys treballant ja contra la independència, rebentant la FANEC, rebentant la unitat independentista el 2012, enxufat a tele, ràdio, li munten una plataforma, li munten un diari. Ara Espanya, amb ajuda des de dintre, està rebentant PDeCAT, que cada dia fa una borrada, que quan no és bon veí recolzen o s'abstenen la moció de censura contra Rajoy, posen el pitjor nom del món i tot el que vulgueu, perquè la idea és que Convergència ja ha fet la seva feina i ara toca que Esquerra i Oriol Junqueras, que és el nen mimat dels espanyols per ser president de Catalunya, de la regió catalana, guanyi. I per això fan les entrevistes i van tots dos a TV3, perquè ja està decidit. S'ha trinxat Convergència i ara ja s'ha dit que l'Escup no es presentarà a la propera. S'han inventat Rufián amb aquests tuits que jo penso que els escriu la mateixa Espanya per fer-lo quedar bé, un tio que ha sortit del no-res, que també parlarem d'ell, perquè Rufián és un agent anticatalà de primer nivell, un invent que ens hauria de fer una mica de vergonya que no el tingués tothom clar, un tio que surt del no-res, que ens amaguen on a treballar, que l'enxufen a Súmate, després l'enxufen a l'ANC i l'enxufen a Esquerra en mesos. Si tinguéssim premsa ja ho hauria denunciat algú, però clar, com que no en tenim, ho hem de fer humilment aquí des de Radiohead. Està tot escrit, el referèndum no portarà la declaració d'independència, Carles Puigdemont i Oriol Junqueras han tingut la barra d'anar a TV3 i han dit que si l'1 d'octubre es perd, l'endemà hi haurà eleccions, però en canvi en cap cas han dit que si es guanya el referèndum declarant la independència, que és el que haurien d'haver dit i que és el normal. Portem ja des de les consultes a Arenys 8 anys amb la conya marinera i ara ens preparen un referèndum per perdre. I un dels actors principals és Oriol Junqueras, que serà president de la regió de Catalunya un cop el referèndum o es perdi o no es faci o sigui una costellada o tot i guanyar-se dir que no s'hagi guanyat o qualsevol de les variants que tenen per no declarar la independència. Jo des d'aquí torno a repetir, ofereixo un cara a cara a Oriol Junqueras que marxar corrent de mi 2 vegades, una el 2015 quan li vaig dir que estava segur que Nicola Sturgeon és un tal britànic per matar la independència i que aquí era igual i va marxar corrents, i l'altra quan Oriol Junqueras va ser l'única persona del Parlament, inclosos qualsevol partit, va ser l'únic membre del Parlament que va marxar corrents per impedir que li donés la butlleta de la vaga de fam. Aquí em tens, Oriol, dona la cara,
dona la cara perquè el poble de Catalunya té dret a saber per qui treballes i per què no vols la independència. Per mi, canviant el tema, ja estem preparant entrevistes i seccions per propers programes. Lamentem que encara no hem trobat la dinàmica òptima per fer més entretingut aquest programa. També he de pensar que hi ha gent que té por de sortir aquí i estem actuant en situació de clandestinitat pràcticament, encara que la gent es pensi que vivim en democràcia, la veritat és que no. Per tant, les coses costen. No ens mireu amb ulls de les ràdios amb qui esteu acostumats a conviure, mireu-ho com una ràdio dissident que qualsevol dia el poden tallar les ales i, per tant, ho hem de gaudir mentre puguem. Us vull parlar del procés escocès, que és un procés que sembla increïble que en sabem tan poc. No és increïble quan veus que els mitjans de comunicació a Catalunya com arreu del món estan posats per impedir que sapiguem la veritat i que són una eina posada per silenciar la veritat. Però és molt fort que l'any 2017, i tenim totes les eines i xarxes socials que tenim, pràcticament no sapiguem res del que va passar a Escòcia i se'ns pugui dir que hem de fer com a Escòcia quan a Escòcia han sigut massacrats criminalment pels seus, com aquí, d'altra banda. No us faré una gran història d'Escòcia, perquè no em tocaria a mi, però sí que dir que Escòcia va preparar un referèndum pel 2014, ho van fer firmant uns acords d'Edimburg que estaven plens de forats i que feien impossible que aquell referèndum es pogués guanyar, com sempre, atraïts pels seus. El referèndum, és quan vaig començar a interessar-me pel cas escocès i jo vaig ser tan innocent com la majoria d'ells i em vaig creure que aquell referèndum es podia guanyar, perquè no vaig entendre que els britànics no permetran la independència d'Escòcia, igual que els espanyols no permetran la independència de Catalunya, si no destapem el seu pla. És que és evident, és un pla que és molt semblant. I aquí, aquell referèndum va ser una costellana, no hi havia enquestes a la sortida dels col·legis, les urnes anaven i venien, les urnes les transportava un conservador dels Tories, membre del Parlament. Aquell té el contracte per endur-se les urnes abans de ser comptades. És que qualsevol país del tercer món ho faria millor. Les apostes demostren que hi havia milers de persones a Londres que tenien informació privilegiada i per això van apostar en condicions nefastes per ells. 3-1 a perdre. És a dir, perdien el triple del que apostaven en una cosa que estava empatada. Això només ho fas quan saps segur el que ha de ser. Per tant, va ser un escàndol. No es pot considerar que allò sigui un referèndum. No es pot considerar referèndum. No es pot considerar referèndum. Allò va ser una tupinada infame. Però després l'engany ha continuat, perquè no n'hi ha prou amb robar un referèndum. Els hi has de robar la independència i els antics imperis, com el britànic i l'espanyol, conspiren, clar que conspiren. Ja vam aclarir el dia passat que el terme teoria de la conspiració el va inventar la CIA per tapar la boca a la gent que diu la veritat i que la gent de bona fe s'hi apunti. La gent de bona fe som la majoria al món i som gent que som capaços de tirar endavant la independència. Si tirem endavant famílies, negocis i feines, no necessitem 4 polítics a sou que ens han posat a sobre per rebentar-ho. Això ho farem la gent. Però la gent, precisament perquè som intel·ligents i som capaços, ens han d'enganyar i ens han d'enganyar fent un joc molt brut. I aquí el que van fer és que una campanya per la independència abans del referèndum, que hi havia un munt de plataformes i gent que no era vinculada a cap partit, això no era controlable per part de Londres, igual que aquí no eren controlables les consultes per la independència i per això van haver d'inventar l'ANC, que és la manera de fer una piràmide i tenir-ho controlat tot. Ja en parlarem un altre dia. Però el més important és que després de perdre el referèndum hi va haver silenci absolut per part dels pocs mitjans proindependentistes d'Escòcia, però és que els partits polítics van callar com no ho direm perquè estem en horari infantil. És el que no és la Ramoneta. Van callar com la que no és la Ramoneta. I no hi va haver manera. Milers d'escocesos van presentar queixes, els seus representants van fer de tot i van ser massacrats en el sentit de silenciats, censurats, impedit arribar a cap resultat. Un terç de població d'Escòcia considera que el referèndum va ser amanyat. El que passa és que a la majoria els hi costa fer el pas a acceptar que és l'SNP, l'Scottish National Party, el que ho ha fet. La manera més segura de robar un referèndum o un partit de futbol és comprar el que ha de perdre. És l'única manera de tenir-ho segur. Va passar fa uns mesos aquí amb el Barça B i l'Albenc. L'única manera d'assegurar que un partit el guanyaràs és comprant el que ha de perdre. I aquí és el que ha passat.
No és comprant, sinó que els han infiltrat fa anys, però ja ens entenem. Quan va passar el referèndum, es tractava de matar la independència per ser. I el que hi va haver és una campanya quasi obsessiva perquè tothom que no era de l'SNP s'apuntés a l'SNP. I van multiplicar per 5. Imagineu, perds un referèndum i la gent multiplica per 5 els membres que tenies apuntats. Perquè van obligar a lo bèstia, a les campanyes socials, una campanya de pressió obsessiva i obscena, lamentable, perquè tothom s'apuntés a l'SNP. Actors coneguts dient que s'havien apuntat a l'SNP, diaris anglesos que en principi haurien d'estar en contra de la independència i que no paraven de dir com estava creixent l'SNP, que com que ja sabem que la gent actuem moltes vegades com a xais, és la millor manera que la gent s'hi apuntés, o sigui, estaven ajudant l'enemic, cosa que ja es veu que no quadra per enlloc, i aleshores el que van fer és que tothom estés darrere de l'SNP i han convertit Escòcia en una dictadura d'un partit únic, com si tu critiques l'SNP, ets difamat, atacat, assetjat criminalment a les xarxes socials. Primer per gent que cobra de Londres per fer-ho, disfressada d'independentista, però després per pobra gent que són enganyats pels primers i que no poden acceptar la veritat. Per acabar de matar això, els hi van crear un diari, The National, suposadament independentista, però és que a la que vas a Google te n'adones que és un diari que és del Gannett Group. I el Gannett Group té la seva seu central a una milla de la seu central de la CIA i si rasques una mica els vincles entre la CIA i els propietaris del The National són obvis, diversos i repetits. Com ha d'estar interessada la CIA en la independència d'Escòcia? De cap manera. Independentisme. I per tant, estem parlant d'una operació per matar la independència. Per acabar-ho d'arrodonir, a les eleccions generals del Regne Unit es va fer una campanya opressiva a favor del Scottish National Party, on hi ha fins i tot un article d'un conseller de l'SNP que es diu Patrick S. Hawke, en un diari digital d'allà que es diu Bella Caledònia, on deia que hem de recordar que l'SNP arribava amb 6 escons dels 59 que atorga Escòcia al Parlament de Londres, i en aquell article que ningú de l'SNP va desmentir, es deia, i el tenim escrit, que en cas de treure 20 o 25, recordem que partien de 6, en cas de treure 20 o 25 escons, haurien de plantejar les bases, el lògic seria plantejar la declaració unilateral d'independència. Doncs en van treure 56 i no han fet res per declarar la independència d'Escòcia, cosa que és molt cruel perquè fins i tot Margaret Thatcher va dir fa molts anys que l'únic que calia era tenir majoria d'Escòcia, majoria d'escons atorgats per Escòcia per declarar-la, o fins i tot el manifest de l'SNP de l'any 1997 deia el mateix. Per tant, vivim en un engany permanent tant a Catalunya com a Escòcia. L'objectiu de Londres com de Madrid és que tots estem al darrere, és a dir, tant el poble escocès com català, que mereixem i desitgem la independència dels nostres pobles, estem al darrere de persones en les que creiem però que no hi treballen. La següent passa va ser l'any següent, l'any 2016, on s'havien d'escollir el Parlament d'Escòcia amb un sistema extremadament complicat, colonial, que barreja la representació proporcional amb el sistema majoritari i que obliga a ser molt estratègic en com recomanar el vot, perquè hi ha una primera part que es fa per sistema majoritari i com era de preveure l'SNP es va endur gairebé tots els escons, però com el que treus en el primer vot et perjudica després a l'hora de repartir els escons proporcionalment, l'única solució intel·ligent i que alguns ja van apuntar en el seu moment era fer una coalició per separar el primer vot del segon i que l'assignació d'escons pel sistema proporcional no fos perjudicada per l'èxit en el primer vot. L'SNP va anar contra els interessos del poble d'Escòcia, contra la intel·ligència, i el que va fer va ser una campanya obsessiva i totalitària a les xarxes socials, imposant el vot doble a l'SNP, que va tenir els resultats que ja vam anticipar. Gràcies a aquesta pressió en contra o a sobre dels independentistes, els partits unionistes com el Labour o els Tories van treure entre 20 i 30 escons més dels que haguessin tret fent les coses intel·ligentment. I ja us hauria de començar a sonar això. És que totes les errades les fan els nostres sempre. No pot ser que s'equivoquin sempre en contra de nosaltres. Per tant, el que hem de parlar és que són gent que està posada on són per impedir la independència. Aquest sistema va fer que l'SNP perdés la majoria absoluta i encara que ara amb els verds, que també aposten per la independència, podrien declarar la independència, però la declaració unilateral ni se'n parla ni se les... L'única
Això ja, en el moment actual, hem tingut en aquest interval han vingut a fer el ridícul a Barcelona Stephen Nunn, suposat cap d'estratègia de la campanya del sí, que va quedar demostrat que treballa pels britànics en una entrevista que va fer a Barcelona. Sean McAlpine, que treballa al departament de Humza Yousaf, va haver de marxar corrent també quan li vam començar a posar preguntes en públic que demostraven la falsedat del procés escocès. Angus Brendan McNeill, que ha circulat també per Catalunya explicant-nos com ho hem de fer, va haver de confessar que mentre la gent de base estava fent porta a porta en la campanya del referèndum del 2016, ella estava enganyant el seu partit, els seus votants i a la seva dona mantenint relacions en hotels pagats pel contribuent. No sembla l'actitud d'una persona que vol tenir la independència. Més aviat sembla un Duran Lleida, oi? Tot això, ara, amb l'última elecció en la qual l'SNP ha passat de 56 escons a 35, que recordem encara és majoria absoluta dels que es trien a Escòcia i que encara permetria fer la declaració unilateral, això, contrari a la lògica, la intel·ligència, l'ètica i la independència, s'està fent servir des de les altes instàncies de l'SNP per justificar no ja no fer la declaració unilateral d'independència, que és el que haurien de fer i el que poden fer, sinó ja per posar al congelador la possibilitat de fer un segon referèndum per la independència. Ja ho hem explicat abans, les persones que manen al món ens han d'enganyar tots, i tots vol dir tots, vol dir que ens han d'enganyar les dues bandes. Nosaltres ens posem la samarreta unionista o la samarreta independentista, però ha de ser igual. Els amos del món no arrisquen. No pot ser perquè la gent s'animi molt cap a la independència la tinguem. Els amos del món decideixen que no la hem de tenir i aleshores articulen les coses fent que els nostres s'equivoquin, ho retardin, ens enganyin per no tenir mai la independència. Igual a Escòcia que a Catalunya. Prego a les persones que de debò vulguin la independència de Catalunya que s'informin a fons de lo que és la farsa i l'engany del procés escocès, perquè costarà molt menys després entendre com ens enganyen a Catalunya, perquè és el mateix sistema. Per tant, és en benefici de Catalunya poder veure com els escocesos han estat traïts igual que nosaltres, i així és més fàcil vèncer la dissonància cognitiva, de la qual parlarem en episodis posteriors d'aquest programa. Per últim, farem un repàs de tots els fets i falsos fets i anècdotes, coses que passen al procés català els darrers dies. No ens cansarem mai de repetir-ho. L'única cosa que és important és que hi ha 72 diputats al Parlament de Catalunya que tenen un mandat i van ser votats i van obtenir majoria suficient per declarar unilateralment la independència. Cosa que hagués arribat més de 300 anys després de ser ocupats militarment i més de 6 anys de la consulta a Arenys de Munt. Per tant, aquells que diuen que no ens pensàvem que estaríem tan lluny, són jocs mentals que a la gent li agrada fer-se trampes al solitari. El que és cert és que el 2014 havíem d'haver estat independents per referèndum o el 2015 per declaració unilateral. I si no en som, ho sento, no és culpa ni de Rajoy, ni de Sánchez, ni d'Iglesias, ni de Rivera, ni del Constitucional, ni de res de tot això. No som independents? No som mentalment independents, ja? Tenim 72 persones que tenen el mandat de fer la independència i no la fan. Per tant, centrem-nos en qui realment té la culpa de la nostra submissió, que no viuen a Madrid, viuen a Barcelona i tenen cognoms catalans i els votem els catalans, i en comptes d'apretar-los quan els trobem pel carrer, el que fem és fer-nos selfies i posar comentaris positius al Facebook. I així portem 300 anys que no ens n'hem sortit. És dolorós fer el repàs del que són els últims dies a l'entorn del procés, perquè la mentida ja no aguanta per enlloc. Per començar, hi ha una cosa, i sembla un detall, però no n'és. Les tropes de Franco van ajornar un dia la seva entrada a Barcelona per tal de fer-ho coincidir amb la dada de la batalla de Montjuïc el 1641, on les tropes catalanes van vèncer les de Castella. Les dates i aquestes coses als imperis els agrada fer mofa de les seves colònies i jugar amb aquestes coses. És cruel i criminal i és molt fort, però ja sabem que a Catalunya no tenim premsa, per tant arriba un moment en què ja la indignació i la sorpresa deixen pas a la comprensió i entendre el que està passant. Ningú ens ha dit què significa la data del 1 d'octubre pels catalans i pels espanyols. És que ningú ens ho ha dit i és d'una magnitud bestial. Resulta que l'1 d'octubre és la dada en la qual Francisco Franco accedeix a la jefatura de l'Estado, que és escollit generalíssimo. És l'1 d'octubre de 1930. L'1 d'octubre. I per si això fos poc,
I tornem a lo de sempre. No pot ser que tinguem tanta gent que cobra per fer de periodista, ser periodista és una altra, però tanta gent que cobra per fer de periodista a VilaWeb, a TV3, a l'Ara, a l'Avui, a Catalunya Ràdio, a tots els digitals que campen per Catalunya, i ningú ens hagi explicat no només que Franco va accedir a ser generalíssimo, caudillo i totes aquestes coses a l'1 d'octubre de l'any 1936. No, és que és més fort. L'últim discurs públic de Franco, a la plaça de Oriente, amb el Juan Carlos allà i família de cos present, va ser també l'1 d'octubre de 1975. És a dir, si haguéssim de triar una dada assenyalada pel que fa al franquisme, no en trobaríem cap de més assenyalada que l'1 d'octubre. I l'1 d'octubre és el dia, al tanto, que les franquistes Vanguardia i La Razón ho van anunciar abans que ho sapiguéssim nosaltres. I això va guanyant importància quan posa les coses en relació. És a dir, La Vanguardia i La Razón, el dia en què nosaltres havíem de saber la data i pregunta, ja anunciaven que seria l'1 d'octubre, data d'exaltació franquista per excel·lència. Una vergonya, però ja els temes de les dates i això, algun dia se sabrà quina mofa hem vingut patint els últims anys, centrem-nos en altres coses. El sainet de les urnes. Miri, escolti, no pot ser. Fa 4 anys vam fer una cadena humana i havíem d'estar setmanes de declarar la independència. No ens podia esperar una altra cosa. I ara, 4 anys després, estem que si les urnes, que si apadrina una urna, campanyes a les xarxes socials de si la gent ha de comprar una urna, però això què és? Ja ens heu perdut el respecte d'una manera que és flagrant, clar, com que no hi ha cap premsa que ens defensi, ni cap polític, això ja és una persecució i una massacre de les persones que estem despertes i lluitant contra aquest règim autonomista processista. No pot ser el sainet aquest de les urnes, però què és això? Em fa una vergonya que no ho puc dir i ho sento perquè jo he sigut de l'assemblea també i l'assemblea tenia una funció històrica en aquest país que era forçar els nostres polítics a declarar la independència. Però malauradament l'assemblea ja fa molt temps que ha deixat de ser això. Comença a ser urgent establir una associació realment independentista i realment independent dels partits, cosa que l'ANC ha deixat de ser, si és que mai ho va ser. I l'ANC s'ha convertit en un esplai i en una cosa que genera vergonya aliena. Hem rebut aquesta setmana una coreografia del ball de la independència on surten allà, sembla un company a les xarxes socials m'ha penjat un vídeo de María Jesús i el baile de los pajaritos. Hòstia, aquí ha mort massa gent fa 300 anys i ens estem jugant massa per enfotre'ns-en de la seva memòria i d'enfotre'ns-en del futur dels nostres fills amb aquestes paperinades. És que m'he de frenar perquè les paraules que venen quan veus això el que han reduït la independència ho han reduït a un tema folclòric i de brometa i d'acudits fàcil. No es tracta d'això, es tracta del futur dels nostres fills i de recuperar la dignitat. No era això. Encara aquesta setmana tot en va ple del famós editorial del New York Times. A veure, algú dubta que el New York Times i Espanya i el govern dels Estats Units és el mateix equip? Quan el New York Times demana en públic que Espanya faci el referèndum és per donar-li a Espanya l'excusa de la pressió que necessita per fer-ho. Ja, a veure com ho expliquem. A Espanya el que li convé és fer un referèndum i matar la independència. Ja ho hem explicat manta vegada. Però com que ha criticat tant el referèndum, necessita una excusa per poder-ho fer. L'excusa és la pressió internacional. Per tant, els que dirigeixen el cotarro a nivell mundial li diuen al New York Times que ha de posar pressió a Espanya, però Espanya ja ho sap que li posaran pressió perquè és el mateix joc, és el mateix guió. La independència de Catalunya només es pot matar amb un referèndum amanyat i perdut, que és del que ens acostem de cara a l'1 d'octubre. Per tant, és que para el New York Times ja parla de que s'ha de fer un referèndum perquè es perdi com a Quebec i a Escòcia. És que la burla no és només contra els catalans, és una burla contra els escocesos i els quebequesos també. Els referèndums no serveixen per marxar de països de la Unió Europea o de la OTAN, com seria el cas de això. No passa i no es fa així. Però l'últim tema i és doble i em sap greu per molts motius, perquè és un tema que té a veure amb la visita del rei espanyol borbònic a Girona, de dijous a la nit, i té a veure amb l'anul·lació dels judicis i els consells de guerra de Franco. Per una banda, només podem que alegrar-nos-en i fer costat les persones que encara siguin parents o que encara siguin víctimes d'aquells abusos criminals, com no pot ser d'una altra manera. Per tant, com sempre, ens trobem en aquest programa que hem de fer un equilibri entre dignificar les víctimes però que la veritat se sàpiga. Per tant, ha de ser un moment de joia que això sigui així, però per altra banda, i aquí també ens torna a tocar suplir la funció de tots aquests mitjans de comunicació que a Catalunya només estan per donar cova a la dictadura processista, és explicar com pot ser que hagin trigat 42 anys a fer una cosa que l'havien d'haver fet al primer moment. S'acaba una dictadura, doncs s'anul·len les seves sentències. Jo no sé per què cal un
Parlament que fa 37 anys ja que funciona, i ara, a menys de 100 dies d'un suposat referèndum per la independència i per marcar paquet i perquè tot quedi molt bé, ara ens venen la propaganda d'aquests fets. I dic propaganda perquè molts dels que havien de veure aquestes anul·lacions s'han mort pel camí. 37 anys des de que hi ha Parlament, 42 anys des de que va morir el dictador, però és que clar, el dictador això en gran part ho feia als anys 40 i 50, és a dir, 70 anys després de que va passar i hem de viure com una gran fita històrica que s'hagi fet això al Parlament. No era això. Però és que això no és el més gros de tot. El més gros de tot és que ens han matxacat tant l'escola i tant els mitjans de comunicació que ens han impedit tenir la resposta digna a les coses que ens fan. És indigne i és un insult a la dignitat de tots els catalans i a la intel·ligència de 7 milions i mig de persones que al matí al Parlament declari anul·lades les sentències de l'època franquista i aquella mateixa tarda l'hereu, l'afillat, l'ungit pel criminal i assassí Francisco Franco i Bahamonde, que va imposar Juan Carlos I com a rei, un tio que havia matat el seu germà i traït el seu pare, ja no entrem en les fites sexuals, assassinat d'animals, corrupció i tot el que vulgueu d'aquesta infame persona en sentit ampli del terme, que és Juan Carlos de Borbón. Bueno, diguem persona per no haver de... Hi hauria gent que consideraria el que són definicions o consideraria insult. Aquesta persona, que també el famós 1 d'octubre del 75 estava allà present en Franco, mentre Franco parlava del contubernio judeo-masónico, aquest clàssic, qui vulgui que vegi el vídeo, jo vaig passar-me la nit després de fer-ho. Doncs, com deia, és una agressió no només a la memòria de les víctimes, sinó a la intel·ligència dels que encara hi som. Home, tu com pots enorgullir-te de que el Parlament de Catalunya anul·la la sentència? I com pots dir que tu estàs en un procés a la independència i a la tarda fer com va fer Carles Puigdemont, que és rendir pleitesia al fill, a l'apadrinat, al fill de l'hereu de Franco? Però de què estem parlant? Us ho podeu imaginar, això? Us podeu imaginar, no sé quin exemple, però us podeu imaginar a Jerusalem que com a gran cosa triguessin 40 anys en anul·lar les actuacions de Hitler, però per la tarda se n'anessin a rendir honor a, no és ben bé igual, però s'hi acosta molt, al net de Hitler. La pedregarien, no? El president d'Israel que fos capaç de fer això. Doncs aquí, amb la impunitat que dona no tenir absolutament cap mitjà de comunicació que valgui la pena, ni el que ens costen les subvencions per mantenir-los, ni el que costa comprar els diaris, els quioscs, perquè no tenim premsa, és el que passa a les dictadures, que no val la pena llegir ni sentir res del que es publica, perquè ja se sap que és mentida. Doncs aquí, amb aquella impunitat, al dematí anul·les les sentències, que total, en fi, i gran propaganda i tots els mitjans de comunicació, ja ho sabeu com va això. Semàfors verds i tot molt això, i a la tarda te'n vas a agenollar-te davant de l'hereu del criminal i no passa res. Doncs ho sentim, però aquí, a Catalunya, encara hi ha un grup de nosaltres, i cada cop més nombrós, que no té por a la veritat i que no ens regalem el cervell, ni la intel·ligència, ni la vida. I encara estem aquí tossudament alçats, i ens alçarem encara més per fer net. No es pot una estona anul·lar les sentències del dictador i després rendir submissió al seu hereu. És més, ja n'hi hauria d'haver prou per veure que això del procés va en broma, perquè a Catalunya és... el president de la Diputació de Girona firma un pacte a llançar per ser alcalde i com a condició accepta que no es pugui parlar d'independència, diu que és del PDeCAT, i president de la Diputació de Girona, suposadament la més independentista, i que tu puguis rendir pleitesia a un rei Borbó i que quan et pregunten a TV3 què passarà el dia 2 d'octubre diguis que si es perd faràs eleccions, però no diguis que què passarà si es guanya, perquè és que clar, que es guanyi no està previst, no cal tenir un full de ruta per si es guanya el referèndum perquè no es guanyarà. Per tant, no caiguem, perdó que ens fem pesats, però no caiguem en els sainets aquests. Això està fet només, és com quan ens insulten des de Madrid, o quan el Xavier García Albiol diu que no sé què, o quan fan un tuit contra Puigdemont, o Junqueras, o qualsevol d'aquests. Això és irrellevant. L'únic que és important és que els que havien de fer la declaració d'independència no la fan. I ara ens arrosseguen a un referèndum que es perdrà
o perquè l'han manipulat, o perquè serà un 9-9N, o perquè encara que es guanyi no en faran cas. Ja han dit en públic que el que faran és anar a negociar a Madrid, passi el que passi el dia. No ens ho deixarem fer. Amb tu i amb els teus amics, els teus companys de feina, i totes les persones que estan obrint els ulls a la veritat, farem un país nou, i un gran país, i un país independent. Però ho haurem de fer la gent, perquè Espanya s'ha encarregat de que ens portin a l'escorxador nacional gent que nosaltres considerem que són els nostres, però que en realitat són els seus. Bona tarda. This is Hadrian Radio, coming to you from Free Catalonia, a KA Radio production.